en direm el cos de ser espanyols. Val? I vam tenir una reunió dimecres amb sectorials, de diferents sectorials que participen en aquesta campanya, i en Ramon Valimanyes, que és el president, el coordinador de la sectorial d'empresaris, va donar una dada que jo desconeixia i que la vull compartir amb vosaltres perquè vaig al·lucinar. Segons l'ONU, quan el dèficit fiscal supera el 10%, les Nacions Unides et considera una colònia. I ell deia, realment, sobre la taula posa 8,5-9%, però en veritat ells amaguen informació, com per exemple tot el tema dels ports i aeroports, ho amaguen, per no arribar al 10%, perquè saben que llavors tindríem molts més drets i podríem reclamar més fàcil la independència. Això és una dada que jo la vaig aprendre fa 2 dies i vaig al·lucinar. Segona cosa que volia dir és, has parlat de la solidaritat. La solidaritat té 3 prerrogatives, té 3 condicions. Una és que ha de ser voluntària, en el nostre cas no es dona, i l'altra que ha de ser limitada en l'import, tampoc es dona, i limitada en el temps. O sigui, ets solidari si dius, mira, durant 5 anys et donaré 20 milions l'any. Això és ser solidari. Però si te'l roben i és perpetu i no depèn de tu, depèn del que ells et vulguin prendre, doncs no té res a veure amb solidaritat. La tercera cosa que volia dir és que has parlat de la gent del no, que vas estar en una xerrada l'altre dia i tot això, i que et diuen no, és que l'assemblea no s'ha dedicat a la política, s'ha dedicat a la mobilització. Primer, l'objectiu de l'assemblea és la independència i no se m'acut cap altre objectiu més polític que aquest. Vull dir, el nostre objectiu és polític. Ho fem a través de la mobilització, però, clar, com deia Napoleó, la millor defensa és un atac. Quan tu et mobilitzes a la defensiva, reaccionant als atacs d'Espanya, i ara t'empresonen un i te'n vas allà a manifestar-te i ara fan no sé què i te'n vas anar a parlar de... Estàs a la reactiva. Quan tu mobilitzes com això a l'ofensiva, vas per davant, això és el que et converteix en un cavall guanyador. I l'última cosa que volia dir-te és això que has comentat de la llista cívica, que no t'agrada el nom de cívica, pel civisme, suposo. Li diem cívica en contraposició a partit. Cívica perquè ve del poble, de la societat civil, no perquè no seguim la doctrina ni un paper a terra, És per això només. El nom no ens l'hem inventat nosaltres. Gràcies.